Moltes gràcies, senyor president. Molt honorable president de la Generalitat, benvingut a aquesta casa, a les Corts Valencianes. Ens agradaria veure-lo molt i ens agradaria que escoltara la veu i les propostes positives del nostre grup parlamentari. Crec que ha tingut un detall positiu i és que no l'han aplaudit quan ha entrat, perquè l'adulació, i ara tindrà molts aduladors, no són bones conselleres perquè perds el sentit de la realitat. Tenim exemples magnífics en aquesta casa. Per tant, nosaltres li farem propostes positives, oposició constructiva, i seria bé que vostè ens escoltara, perquè vostè ha dit una cosa interessant en el Club d'Encuentro Manuel Broseta, que hi ha que fer polítiques realistes, no atreure'n estratosfèriques, i valentes. I vostè ha promès transparència. Mire, el primer que li vull dir és que esta setmana hem rebut ja quatre respostes de negar-nos informació al grup parlamentari Compromís. Ens han negat informació sobre els crèdits de la CAM atorgats a directius de l'IBEF i tenen competències vostès, tenen competències. Els he formulat una pregunta. Ens han denegat l'informe de Pricewaterhouse pagats en diners públics a Radio Televisió Valenciana, ho hem reclamat notarialment i ens han denegat informació sobre la Fórmula 1. Segurament algú li està fent el dit a vostè. També ens va convocar la vicepresidenta, doña Paula Sánchez de León, però clar, anar a pactar sobre la base que proposen vostès no és suficient. Nosaltres vam presentar 10 mesures. 10 mesures. Si és arribar a acords sobre la base de la regeneració democràtica, la transparència estem d'acord, però sobre les bases falses de lo que vostès volen, no ens trobaran. Volem arribar a acords i volem consensuar, però tenim les nostres propostes per a regenerar la democràcia i recuperar-la per als ciutadans. Però anem al cas. Anem al cas. Vostès han anunciat que van a reduir el 10% del capítol 1 dels pressupostos de la Generalitat Valenciana. I jo li pregunto, en aquesta reducció del capítol 1, si, i m'agradaria una resposta concreta, m'agradaria una resposta concreta, si van a reduir els salaris, les remuneracions dels empleats públics de la Generalitat Valenciana. Si aquesta reducció contempla els jornals, els salaris dels funcionaris de la Generalitat Valenciana. Senyor president, m'alegra aquesta resposta, perquè estem veient com des del Partit Popular s'estan plantejant retalls evidents en el nostre benestar i nosaltres considerem que el salari dels empleats públics és curt al nostre país, a la nostra comunitat, i per tant un retall que vostès no havien anunciat en aquesta claretat haurà sigut injust, d'altres coses perquè alguns ja li van tirar mal la butxaca dels funcionaris i els empleats públics. I des de Compromís considerem que vostès tenen marge per a retallar el que han sigut els dispendis, el balafiament de recursos públics per part del govern del Partit Popular. Li vaig a donar alguns exemples. Senyor president, pot explicar-nos vostè, és un detall, com un programa de radiotelevisió valenciana infame, dirigit per una falangista, doña Isabel Durán, que no té cap audiència, mos costa molts diners, mos costa molts diners, una televisió quebrada, segons l'informe que no vos volen donar. Per què es manté en prime time en radiotelevisió valenciana? Té algun... Sí, sí, escolta, que mos costa molts diners. Però és que li diré més. Ha parlat el conseller dels enxufats, ho vaig dir jo, no 10.000, 15.000 enxufats, 15.000. En eixa maranya que vostès ara volen organitzar, en tota l'administració pública, uns 15.000. Uns 15.000. Estic fent la relació. Mire, vol que li diga 10 últims enxufats en el que suposa el concepte gran d'administració pública? Un dels errors més grans que ha tingut vostè com a president de la Generalitat. I és col·locar a un imputat dirigint el Port d'Alacant. Això no dona exemple en les administracions públiques. Si vostè tenia un problema, i té un problema, i ho entenc, de lideratge i de consolidació en el seu partit, no pot gastar les institucions públiques per a situar a persones ahir. Saps el primer que ha fet? Col·locar a 10 persones, 10 assessors. Tan negat és que necessita 10 assessors això per a la seva funció? És a dir, li puc donar la relació, que l'estem elaborant el grup parlamentari, dels 15.000 enxufats que segons la sindicatura de comptes han entrat a treballar en una simple entrevista sense capacitat ni mèrit, per cert, alguns d'aixòs enxufats molt relacionats
en alguns antics consellers del govern de don Francisco Camps. Moltes gràcies. 15.000 enxufats. Retalle per ahir i no li tire la mà a la butxaca als empleats públics.